Gràcies per la presentació, gràcies per esperar-me o, si més no, disculpes per arribar tard. No sempre està tot controlat com pensem. En qualsevol cas, sí que us dic que em feia molta il·lusió poder arribar a temps per una raó molt concreta, per donar-vos les gràcies a tots, perquè tots els que esteu aquí doneu suport a aquesta fundació que tant s'ho mereix. De veritat, gràcies. Aquest era l'únic missatge que volia donar-vos, però volia explicar per què també la Caixa hi dona suport a la Fundació Pasqual Maragall. Crec que en l'inici nosaltres també, com tanta gent, vam quedar prendats del missatge del president Maragall de que havíem de fer la batalla de l'Alzheimer i havíem d'acabar-lo. Per això hi vam començar a col·laborar, però hi continuem col·laborant cada dia i cada any perquè el nivell de professionalitat i de rigor en la feina és extraordinari. Per això també la Caixa continua recolzant tota l'activitat científica i, en general, tota l'activitat de la Fundació. I, a més, perquè es dona una altra característica que per nosaltres és clau. La Caixa neix d'un origen social. El primer projecte que va imaginar-se la Caixa el 1904 va ser crear un fons de pensions pels obrers que es quedaven sense cap mena d'ingrés quan envellien. Per tant, una fundació, com acabem de veure, que es cuida del rigor científic, però alhora de la cura de les persones, és una cosa que connecta molt bé també amb els valors que en tants anys han fet créixer també la Caixa. Per tant, estem molt contents d'estar aquí. Moltes gràcies, insisteixo, a tots els que hi doneu suport en aquesta idea. Gràcies.